Bona tarda a tothom. En nom de Morabanc, doncs donar-vos la benvinguda a l'Auditori Morabanc, que just estem estrenant durant aquests dies. És a dir, aquesta és la primera ocasió que comptem doncs, amb molta gent a dins la sala, inclús amb representants de la premsa. És una, pràcticament una inauguració. Estem doncs, realment contents de poder compartir doncs, en el dia d'avui doncs, amb tots vosaltres i també doncs, amb una entitat tan important i que representa molt per l'educació d'Andorra i per la formació i per la recerca. I tan sols doncs, donar la benvinguda a totes les persones que han vingut fins aquí, que són moltes, us ho podem assegurar, i doncs, donar també les gràcies per poder ser presents un cop més, un any més, com a patrocinadors del que seria aquest llibre, no? Aquest llibre sobre les ponències els debats que es duen a terme i que es van dur a terme doncs, en aquesta 15a edició. Res més per la part de Morabanc, un cop més agrair-vos la vostra presència, no? Fer acte d'inauguració de la sala i dono ràpidament l'entrada doncs, a les persones que realment són importants. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Distingides autoritats, molt il·lustre senyor ministre, amics, companys, em sembla que la majoria dels que estem aquí som més o menys del ram de l'educació. La primera cosa que voldria dir és que, efectivament, moltes gràcies a Morabanc per l'ús d'aquesta sala tan agradable, fins al punt que he estat prenent uns petits apunts de disseny d'interiors, a veure si trobo un espai a casa per aplicar-les, però no crec que em surti tan bé com això. Ràpidament, només quatre punts sobre el procés de coordinació i el procés de preparació d'aquí dels debats de recerca pròpiament dites, que vam fer amb aquesta sala amb la seva iteració anterior. La primera cosa que voldria fer constar és que ha estat un plaer pels que som del comitè de notar que efectivament es fa recerca a Andorra i es fa recerca de molta qualitat. Ho sabíem, però n'és la prova que ens ha estat molt fàcil de trobar persones formades amb ganes de fer investigació i, a més, amb ganes d'exposar-lo. Evidentment, no podria ser menys, la Universitat d'Andorra ha participat amplament. També voldria fer especial esment d'altres universitats del país, una en concret, que crec que és per la primera vegada que ens participen en un acte nostre i benvinguts seran. També, evidentment, hi ha hagut gent d'Andorra, però que existeix, que són professors o docents en altres universitats d'aquí dels països propers, que també molt benvinguts. Hi ha hagut molts companys de l'Escola Andorana, hi ha hagut companys d'altres sistemes educatius. Evidentment, Andorra Recerca i Innovació no ha pogut faltar, potser més a la seva aspecte més de divulgació aquesta vegada, més que de recerca pura i dura. I, evidentment, hi ha la categoria d'altres persones, que sempre hi són, i no per posar-se a la categoria d'altres, siguin menys mereixidores d'un respecte i un reconeixement per la seva tasca de recerca. Així, doncs ha estat una satisfacció de veure com el nombre d'entitats, el nombre d'investigadors implicats en cada un dels sectors, i particularment en el sector de l'educació, va creixent any rere any. Com heu vist, segurament, si heu estat present aquells dies, sé que molts de vosaltres ho heu estat, hem fet un tall artificial, una organització artificial de les ponències durant aquelles jornades. Dic artificial perquè sovint és difícil d'encabir una recerca concreta en el món de l'educació dintre d'un àmbit. Sovint són àmbits que van, s'encavalquen, i, per exemple, aquí, si us dic, hi ha hagut un àmbit de ciències, evidentment, i ha estat, perquè hi ha gent fent docència docència de ciències i investigació de com fer aquesta recerca. Hi ha hagut un àmbit també de tecnologia, dintre la tecnologia pròpia dita, i després dintre de l'ús pedagògic de la tecnologia. Hi ha hagut, com no volia ser menys, com és de llarga tradició aquí a Andorra, un àmbit d'ensenyament de les llengües i de la investigació dintre aquest àmbit, etc.
Només voldria fer una reflexió aquí, que estic molt content de veure. Quan toquem temàtica andorrana, docència dintre l'educació, dintre un país tan diferent dels altres, no sé quants països, de, crec que són 80.000 habitants, tenen 3, 4, 5 sistemes educatius, segons com es vulgui comptar, és una temàtica, és una situació una mica diferent del que trobaríem amb la majoria dels grans països, i per mi sempre és una satisfacció veure que som nosaltres mateixos qui fem recerca en aquest ram, perquè, en finals de compte, qui més ho faria? Qui ens coneix millor que nosaltres mateixos? Finalment, no és un esment d'un parell de frases, un parell d'idees fortes que he sentit durant aquelles jornades, ara fa un any i mig, una de la doctora Martina Marquilló, que ens parlava molt, amb molt de raó, dels reptes de l'educació, i efectivament, tots els que ens trobem a peu de canó a les aules sabem que hi ha reptes a l'educació, algunes surten als diaris, d'altres són més d'interior de les aules, però, tal com diu l'altra gran convidada nostra, la doctora Aura Trifo, ja on hi ha reptes també hi ha oportunitats, i crec que a la lectura dels articles que hi ha amb aquest recull trobarem doncs, tant l'un com l'altre de tots. Si us sembla, per entrar una mica en matèria, voldria passar la paraula a la doctora Marta Domènech, que és coordinadora de recerca a Andorra Recerca i Innovació, que ens parlarà una mica del seu punt de vista. És un plaer estar aquí. Primer de tot, disculpar a la nostra gerent, la Vanessa Arroyo, que ha tingut una indisposició i no ha pogut venir. No, doncs, dir que des d'Andorra Recerca i Innovació sempre ens hem sentit involucrats plenament a l'educació del país, no? I l'Institut d'Estudis Andorrans, que jo al seu moment formava part i que ara queda plenament integrat, Andorra Recerca i Innovació, ja recordo de remenar els documents de finals dels anys 76-77, no? Que van començar a crear aquesta base de coneixement del país, no? Per nodrir a l'escola. No? Recordo doncs, l'herbari Bouchard, els primers catàlegs de plantes, no? També recordo el mapa de sols de la Guix, no? Coses molt bàsiques que no teníem i que en aquell moment doncs, ens va tocar, evidentment, com sempre, vinculats amb altres universitats i altres centres, recordo el centre de Perpinyà, Barcelona, no? Van fer aquesta sinergia tan interessant que hem mantingut fins avui. Doncs avui els temps han canviat i, evidentment, disposem d'una estructura brutal en educació com a país, envejable realment d'aquests tres o quatre sistemes educatius, no em tocarà a mi entrar en aquests detalls, òbviament, no? I dir doncs, que des d'Andorra Recerca i Innovació, aquesta recerca, a part de seguir fent recerca de fons, que sempre ens és útil, no? També volem donar resposta sempre a les preguntes, als reptes i les inquietuds que tenim com a societat, no? Que ens demana el context mundial, el pirinenc també, i òbviament el de casa nostra, el de país, no? No sé, algunes de les línies prioritàries poden ser doncs, la sostenibilitat, que jo ja estic més vinculada, no? Però tenim companys aquí que estan doncs, amb reptes de societat andorrana, ecologia funcional per fer ecosistemes més resilients enfront al canvi climàtic, que tant ens està amenaçant aquests darrers temps, no? I sobretot també integrant l'economia i les noves tecnologies. Dit això, la transferència a la societat és un dels nostres objectius importants i, de fet, així la llei d'Andorra Recerca i Innovació així ens humana, no? Ens encomana de generar coneixement i que aquest coneixement sigui transmès. No? I aquest coneixement, quan és transmès a la societat, ens interessa molt transmetre a la societat del futur, que al final és l'educació, no? Que són els nens, les nenes i els joves. No? Això és molt important. Dir doncs, que també tenim dins una línia transversal que porta una companya aquí present, la Montse Brugolat, que és l'aula, no? Que és la que potser té aquest contacte molt més assidu, molt més regular amb els sistemes educatius del país, no? que educa, no? Que educa per la sostenibilitat, i així ho va explicar fa un any i mig en els debats de recerca, no? Aquesta sostenibilitat per desenvolupar competències que permetin als nens, als joves, no? A reflexionar sobre les seves accions, tenint en compte doncs, els impactes socials, culturals, econòmics, ambientals, i que tenim ara i que tindrem en el futur, que encara seran de més repte, tant des d'una perspectiva local com mundial. I sensibilitzar, divulgar i educar, no? Per agafar tota la musculatura que ha de permetre aquesta societat del futur, els nens, no? de fer una societat més resilient i competent en els reptes que ens esperen, un dels quals ja ens ha arribat. No? Doncs tot aquest treball es desenvolupa des de l'aula. També és veritat que des de l'eix de tecnologia i d'innovació doncs es potencien tots aquells projectes que puguin arribar a retenir el talent al país, no?
també en un moment on predomina una gran transformació tecnològica molt beneficiària, però alhora també molt disruptiva, no? Que ens deixa una mica a vegades desatesos en models d'ètica, no? I també doncs, a potenciar totes aquestes parts positives, no? Doncs, per exemple, doncs, a tècniques com la gamificació, no? La incorporació de dispositius digitals a l'aula, no? Que no deixa de generar doncs, a vegades un conflicte a l'ús d'aquestes noves tecnologies. Tot això també s'està treballant. A més, intentem sempre, i com sempre hem intentat, vincular aquest talent que puguin fer estades, tant des d'instituts com d'universitats. Ara mateix tinc la sort de treballar a pocs metres d'un noi que està fent segon d'informàtica a Toulouse, i la veritat és que és un plaer, no? Perquè és un noi realment talentós i hem de mirar de que ens quedi aquí al país, no? Que tingui una bona experiència. Una de les altres coses que recentment hem fet és intentar, amb la igualtat de gènere, fomentar doncs, aquest acrònim que s'ha fet famós de les STEAM, no? Que inclou aquestes disciplines de la ciència, l'enginyeria, la tecnologia, la matemàtica i les arts, no? De que les nenes i les joves del país puguin estar realment motivades i que no es desenganxin perquè les necessitem en el futur, no? I res, no em vull extendre més, felicitar a la SAC, no? Agrair també a Morabanc per fer-ho possible, al Ministeri, no? I també doncs, aprofitar per dir que llegir les conclusions d'aquests debats doncs, els hem trobat molt interessants, que és un plaer i un agraïment, no? Haver-hi pogut participar, un orgull, i sobretot de l'aportació que va fer Laura Trifo, que tenim avui, la Montse Brugolat, no? I tot el que es pugui aportar doncs, seguirem endavant. O sigui que moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Ara em sembla que toca introduir la persona que és realment la responsable que tingueu aquests llibres perquè es tira les hores necessàries i necessàries perquè surti tot perfecte, maquetat, fins a l'últim punt i la coma. La senyora presidenta, l'Àngels Mac, presidenta de la SAC i pal de paller de casa nostra. Àngels. Moltes gràcies, Alan. Bé, digníssimes autoritats, autors del llibre, amics, socis, estem molt contents de poder dur a terme aquesta presentació perquè un acte com és els debats de recerca no acaba el dia que acaben els debats i es fan les conclusions i aquí s'acaba, sinó que acaba quan queda escrit i és consultable i queda, transcendeix en el temps. Això és important perquè el fet de publicar dona una base per recerques següents i recerques futures. I si no quedés escrit, doncs, encara que sigui un esforç suplementari pels autors, però no podria saltar aquest pedrís perquè el següent que investigui sobre aquell tema ja parteixi d'uns coneixements que hi han hagut abans. De vegades, doncs, quan van començar la Societat Andorrana de Ciències els debats de recerca, una mica va ser perquè vam veure de que s'estava fent recerca i ningú no sabia que estava fent l'altra. I de vegades se solapaven investigacions que era una llàstima que perdre un temps quan ja hi havia algú que ja ho havia fet, no? Però com que no hi havia aquest contacte, no se sabia. I per tant, doncs, vam començar doncs, per donar a conèixer aquestes investigacions sobre diferents àmbits, perquè en 15 vegades doncs, hem tractat diferents temes. La Marta va participar en els primers debats, el 2006, i per tant doncs, pensem que té futur i per aquesta raó hem independitzat el llibre. Els anteriors debats de recerca anaven junts amb el cicle de conferències perquè les dues coses eren divulgació de la ciència, però vam veure que el llibre tenia prou entitat, prou contingut interessant i aprofundit com per ser independent. I és per això que aquest és el primer que surt doncs, sense cap acompanyament. El tema de triat de la recerca sobre educació era un tema que ens interessava feia anys, però potser no era el moment. I doncs, finals del novembre del 2022 doncs, es van poder dur a terme aquests debats. Recordarem una mica doncs, el que va passar. Això va ser la inauguració, la conferència magistral que ens la va fer la Martina Marquilló i la Blanca Carrera, Laura Trifo.
la Montse Brugulat, l'Aleix Dorca, la presentació autor, en Ferran Costa, la Nàdia Sus. Després de cada presentació hi va haver-hi un torn de preguntes amb la sala, seguint aquests tres àmbits que ha esmentat l'Alan: els reptes en l'educació, la recerca en les STEM i la recerca en la formació de llengües. Això és quatre imatges de com intervenia la sala en aquell moment, perquè no només és presentar amb els 15 minuts disponibles el que deia cadascú, sinó, a més, interlocutar entre els ponents, també entre el públic, i això dona idees, no? I com que eren 15 anys debats, tenim 15 persones que hi van participar-hi, que són aquestes que veieu aquí. Alguns amb una ponència presencial, d'altres amb una ponència no presencial, que també surten al llibre. I aquí la foto final amb els organitzadors participants. Perquè doncs agraïm a totes les persones que hi participen, els autors, els organitzadors, el Ministeri d'Educació, que amb el qual coorganitzem, Andorra Recerca i Innovació, que es va incorporar en els anteriors debats de recerca. I per tant, doncs, Morabanc, que ens va posar la sala a disposició. I només doncs recordar que aquests articles tenen DOI, Digital Object Identifier, i per tant doncs després en els buscadors són els primers que surten quan busques un tema concret o un autor concret, i per tant doncs complementa el poder trobar fàcilment un article concret. Tot i que el fet doncs de tenir el llibre imprès doncs dona més seguretat el dia que fallin les xarxes, el llibre quedarà, però a més, doncs, el llibre dona una imatge diferent, diguem-ne, d'un article concret. En el llibre, doncs, de vegades, un busca un autor i troba un altre i diu, doncs aquest també és interessant, no? I, en canvi, si busques només l'article, et quedes amb aquell i prou, no? Per tant, doncs, estem molt contents de poder fer aquesta presentació, tancar aquests debats de recerca, i ens posem a treballar pels següents, doncs, perquè abans de final d'any els puguem tornar a dur a terme sobre una altra temàtica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àngels. Gràcies per aquesta poca confiança als informàtics. No perdre massa dades. No se sap mai. No se sap mai, no? Doncs, finalment, per donar l'últim toc a la clausura d'aquest acte, el molt il·lustre senyor Ladislau Barró, ministre de Relacions Internacionals, Educació... Institucionals. Sí. I mireu que tenia escrit. Relacions Institucionals, Educació i Universitats, es dedicarà a unes paraules. Senyor ministre. Moltes gràcies, sí. Bé, bona tarda a tothom. Per mi és, la veritat, un plaer assistir a aquest acte. És el meu primer acte vinculat als debats de recerca com a ministre d'Educació i Universitats, i també de Relacions Institucionals, i per tant, bueno, pues, té per mi un significat força rellevant, i és un honor per mi participar doncs en aquest acte que recull la feina que es va fer l'any... Bueno, que es va explicitar, la feina s'ha fet amb més temps, que es va explicitar el 22, i que doncs ara finalment, i com diu l'Àngel, amb molt bon encert, s'ha publicat en paper per a tranquil·litat de tots, però també amb altres formats, i això permet doncs bueno, que la llavor de la recerca de les idees, del coneixement, es pugui, bueno, expandir, es pugui sembrar i pugui fructificar doncs en un futur, i pugui ser recollida per altres investigadors i per altres pensadors. La investigació en l'àmbit educatiu.
Dos àmbits que han d'estar i que estan, però que han d'estar, hi ha un imperatiu gairebé moral des del punt de vista del que seria la doctrina del coneixement i de la ciència que ens obliga a connectar aquests dos àmbits. Per tant, jo entenc que la col·laboració que hi ha hagut entre Morabanc, entre la infatigable Societat Andorrana de Ciències, que la veritat, doncs... infatigable és potser la paraula més rellevant a l'hora de definir una entitat que té doncs una trajectòria tan important en el món de la vinculació amb la ciència, però no només amb la ciència, més enllà de la ciència, amb la cultura. Han promogut durant molts anys, des del 83, una dinamització, un activisme cultural, gairebé diria jo, i científic, en un país que als anys 80, doncs, bueno, jo ja hi era i ja estava fent estudis universitaris i era un país que estava ja en una transformació important, però que hi havia molta feina per fer. I hi havia molts motius per al desànim quan et dedicaves a intentar promocionar aquesta feina. I superar aquests motius pel desànim doncs, en uns moments com aquells i mantenir aquest esforç de manera perllongada en el temps fins avui té un mèrit enorme. Per tant, col·laboració, iniciativa, impuls de la SAC, determinant. Morabanc, a veure, encara és anterior a la SAC, eh? I Morabanc també doncs, ha contribuït, penso que ens n'hem d'anar ja als anys 50, mitjans de segle passat. Morabanc, doncs, a part de ser un actor i un agent econòmic dins del sistema financer andorrà de primera magnitud, però ha contribuït, ha estat molt a prop del desenvolupament econòmic del país, però també doncs, de l'activitat social, de l'activitat cultural, de la promoció del coneixement. Per tant, bueno, dos agents de rellevància que col·laboren a l'hora de fer entrar en diàleg aquests dos àmbits, investigació i educació. L'ARI és com jovenet, no? Però és com jovenet en quant a la configuració ARI, eh? Andorra Recerca i Innovació, però s'hi ha referit la Marta, no és jovenet en una part, perquè tota la tradició de l'Institut d'Estudis Andorrans, jo també ja em torno a traslladar, i ella s'hi ha referit, als anys 70 i 80, i soc gran, hi havia el centre de Barcelona, el centre de Perpinyà, jo visitava molt sovint el centre de Barcelona, a la central, i hi havia el Guillemet allà, carregat de papers i de bones idees i de ganes de fer coses, i la veritat motivava a fer recerca, i ens treballava molt la demografia històrica, la Lídia Armengol d'alguna manera o altra sempre estava impulsant doncs la recerca històrica, però bueno, a l'Institut d'Estudis Andorrans no només era recerca històrica, sinó també bueno, dins l'àmbit de les ciències naturals, i s'hi ha referit allà també, i amb altres dominis, doncs tenia una capacitat d'anar captant vocacions científiques i investigadores molt important. Després, bueno, clar, Andorra ha canviat molt, han començat a aparèixer nous conceptes, noves formes de vinculades al tema coneixement, que en definitiva és el rellevant, transferència de coneixement, més connexió amb l'economia i bueno, doncs l'ARI ha incorporat a altres organismes i altres maneres de fer doncs que li donen una entitat i una capacitat de tenir incidència en la transmissió del coneixement, en la transferència de coneixement i en la vinculació amb diferents aspectes de l'economia del país molt rellevant. Per tant, bueno, tres institucions de pes que col·laboren i, bueno, i també hi ha la col·laboració. La quarta seria la que represento aquí, el Ministeri d'Educació i Universitats. Però bueno, d'educació en general, o sigui, perquè no sempre s'ha dit així, l'ensenyament superior i l'ensenyament obligatori, el postobligatori, que també és una organització doncs, que s'ha anat transformant als llocs dels anys i que té doncs, una forta bueno, vinculació amb el nostre país, perquè és una peça clau dins del procés de socialització amb els primers anys de l'ensenyament, però també és una peça clau doncs, a l'hora de formar estudiants. I a més, en un país com el nostre, amb una estructura educativa plural, diversa, que recull
3, 4, 5 sistemes educatius, seria un altre debat aquest, ja ho ha dit l'Alan, però que en tot cas també és un país una mica per la mida i per aquesta riquesa en proporció de la mida, que és una mica, bueno, no diré un laboratori, però gairebé, perquè bueno, les variables són més controlables i per tant la recerca sobre l'educació i sobre aquesta pluralitat educativa potser es pot fer gairebé sense treballar en mostra, no? El conjunt de la població gairebé és abastable, i per tant bueno, té un cert sentit aprofitar també aquesta dimensió del nostre país, de la nostra estructura educativa, que recull diversos sistemes educatius, per poder doncs, fer recerca amb més sentit. Per tant, bueno, aquesta col·laboració que fructifica en molts àmbits i amb els anals, amb el llibre que estem presentant avui, doncs, queda reflectit doncs, aquesta fecunditat d'aquesta col·laboració. Jo crec que triant aquest tema, perquè aquests àmbits, aquestes institucions poden col·laborar també amb altres, però triant aquest tema han sopegat molt bé han fet Diana de manera especialment, sempre es fa Diana, tots els temes són rellevants, però jo hi trobo una significació especial, perquè els dos conceptes, educació i investigació, estan especialment entrellaçats. A veure, estem estudiant l'educació, per tant, el subjecte que investiga té com a objecte d'investigació l'educació. D'altra banda, el subjecte que investiga l'investigador és netament un producte de l'educació. Està format pels sistemes educatius. Per tant, la confusió entre subjecte que investiga i objecte investigat, confusió, vinculació, confusió amb el sentit positiu, imbricació, constitueix un cercle que jo crec que expressa tota la riquesa, tota la complexitat, tota la complicació també del món científic. No hi ha mai una separació radical entre el subjecte que estudia i l'objecte estudiat, mai. Amb les ciències físiques és més clara, però tampoc és completament nítida que amb les ciències socials o naturals, però amb les ciències socials la confusió, la implicació aquesta ja és més intensa, i jo crec que en el cas de l'estudi de l'educació per part d'investigadors de l'educació, la complexitat és màxima i, per tant, amb major complexitat, major interès i major apassionament. Per tant, jo crec que la diversitat de treballs que es publiquen en aquest recull, a més de des de diferents paradigmes, des de diferents enfocaments. Alguns tenen un plantejament més basat en el mètode científic estricte, més allò de perfil neopositivista, de construcció d'hipòtesis, de verificació de les mateixes, un esquema més de lògica formal amb la investigació. D'altres tenen un perfil més de ciències socials o gairebé ja diria humanes, o més vinculades potser a determinada tradició pedagògica, podem parlar de Piaget, podem parlar de Montessori, que ja tenen uns plantejaments bueno, pues, més basats en l'humanisme, potser que en el mètode científic estricte. I això ens ha de fer veure també aquesta pluralitat, tampoc com a dos compartiments estancs o aïllats, sinó com dos instàncies que han d'entrar en diàleg per poder fer, a l'hora de fer les síntesis, a l'hora de fer o d'obrir les noves vies d'investigació, entendre doncs, que l'educació requereix d'aquesta doble mirada, d'aquesta doble perspectiva, de l'aplicació del mètode científic i de l'aplicació de les humanitats. I amb això vinc a acabar les meves paraules afirmant que aquesta implicació, aquesta col·laboració, aquesta implicació mútua entre humanitats i coneixement científic és també a la vegada el gran repte, el gran desafiament que té l'escola, que té l'educació, que té l'ensenyament. Certament hem de formar doncs, ciutadans, per un costat, amb valors democràtics, amb valors crítics, amb valors de participació de la societat. Hem de formar ciutadans també doncs, capaços de
exercir, de desenvolupar-se, de ser competents en el món laboral, però, d'altra banda, no hem d'oblidar que per poder aconseguir aquests dos objectius i altres, hi ha un element que està per sobre, que és el coneixement, la passió pel coneixement, la curiositat intel·lectual. Aquest ha de ser el gran repte del sistema educatiu, que és a la vegada el gran repte de la recerca. Propiciar, motivar, afavorir la curiositat intel·lectual. I aquesta curiositat intel·lectual només es pot expressar en la seva totalitat fent entrar en diàleg la perspectiva del mètode científic estricte amb la perspectiva històrico-humanística, que és una mica la síntesi que dins l'ARI també es produeix. Per tant, doncs, bueno, jo crec que tenim a les nostres mans doncs, un producte magnífic que espero que és hereu ja d'una tradició llarga i de la implicació de les institucions que abans hem dit i moltes altres més, és hereu d'aquesta tradició, però pensem que és un pas més i un pas decisiu, un pas definitiu, no podem mai parlar amb ciència, amb coneixement d'aportacions definitives, però sí d'aportacions decisives de cara a afavorir i a potenciar el món de la curiositat intel·lectual i del coneixement al nostre país. Per tant, expressar-vos en nom del Ministeri doncs el meu agraïment per aquesta magnífica feina feta que avui surt doncs editada d'una manera tan maca, de més, i per tant agrair-vos la feina a tots plegats. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquestes paraules, senyor ministre. He pres apunts. Per tothom, amics, sabeu que aquí fora hi ha la taula, hi ha uns exemplars, el que vulgui agafar, sisplau, que l'agafi, i si l'agafa, sisplau, que el llegeixi. Molt bé. No cal fer-ho de punta a punta, però sí que hi ha molts articles i cadascú crec que hi trobarà una cosa agradable que li agradarà o que el sorprendrà o que li obrirà una reflexió, una cosa que sempre és molt d'agrair. Amb tot això d'aquí, crec que ens queda agrair a tothom la seva assistència aquí aquesta nit i, segurament, fins a la propera. Moltes gràcies. Thank you.